dia, bona tarda, em sentiu? Sí? Bueno, jo hauria d'acabar a la 1, crec que hauria de parlar menys 4 minuts, perquè és la 1 i 5, no sé, fins a la 1 i quart i jo crec que la gent ja té ganes de tornar a la casa per anar a dinar. En tot cas, moltes gràcies per convidar-nos a la parada aquí a Adrià. Sí? Parla més alt? Vale. Bueno, és la tercera parada que jo vaig, he estat a parada de Badalona i a l'altre lloc, a Santa Coloma, crec. Jo represento el secretari Uber, sí, però ara em sentireu millor a mesura que marxi. Jo represento el secretari d'economistes de l'Assemblea, som membre de fa 3 anys tard, 2013. Ens podeu seguir al Twitter, Assemblea ANC, també a la pàgina web Economistes d'Assemblea, Economistes.assemblea d'Advocat. No seguir-me a mi, sinó podeu seguir els articles que fem, monogràfics que fem sobre temes específics i a vegades també debats varis que fem seguir la pàgina web per millorar la informació. La sectorial d'economistes som uns 800 membres, dels quals potser un 10% són més actius. Hi ha molta gent que treballa, gent que té família molt nombrosa i que no té tanta disponibilitat. I després tenim un secretariat de 10 persones que es reuneix cada 2 setmanes. Intentem anar, parlant de temes d'actualitat, seguint la premsa dels temes macroeconòmics espanyols, seguint, evidentment, el debat entre Catalunya i Espanya, el debat d'infraestructures, i també proposant nous temes per mirar que justifiquin o que donin encara més pes a les raons de ser de la independència. Evidentment, des del punt de vista econòmic. A la sectorial d'economistes hi ha gent de tot tipus, hi ha gent, per exemple, com el Miguel Puig, que és més mediàtic, que no ve tant a les reunions perquè ell que té les seves plataformes, però he de dir que és una sectorial molt interessant i jo, per mi, és un honor treballar amb gent que dona el seu temps, evidentment, a l'honor pel seu país i pel futur del seu país. Per mi és absolutament un honor. I, evidentment, som gent de tot tipus de l'orientació ideològica, més de dretes, més d'esquerres, però tenim l'objectiu i creiem que amb la independència Catalunya podria assolir un millor benestar i un millor marc per la gent també. Això és una mica el que ens uneix. Després, quan siguem independents, és quan hauríem de parlar com es distribuirien els ingressos, si hauríem de fer un sistema sanitari amb més copagament, etc. És una cosa que vindrà, en tot cas, amb el nou Parlament en base a les plataformes dels partits i com la gent pot dir elegeixi aquests partits. Però un altre cop he de dir que és un honor treballar amb aquesta gent que, i evidentment amb tots vosaltres, i també la gent que esteu aquí. Per cert, no ho he preguntat, però jo puc parlar en castellà o puc parlar en català. M'és igual, evidentment, la meva llengua materna és català, però pels meus orígens podeu veure que tinc orígens mixtes. No soc família del Paco Martínez, som molts Martínez. Com a anècdota, sabeu que vam tenir una diplomàtica espanyola, ara fa poc, que es deia Martínez també a Brussel·les, que va intentar rebentar un acte que va fer la delegació de Catalunya a Brussel·les, una joveneta, i li va anar bastant malament. I això també jo crec que és un exemple de com han canviat una mica les tornes, no? Perquè hi va haver el professor belga de Torn, que estava a l'aula, la va amonestar molt malament i li va tallar el seu discurs que ella tenia preparat, una mica va rebentar l'acte de la delegació del govern a Brussel·les. Això és una anècdota, doncs em sé Martínez, però jo parlaré molt curt, potser podria parlar d'un exemple de que per què les raons per què hem de ser independents també des del punt de vista econòmic. A part d'això que deia, jo soc membre del secretariat d'economistes, jo també soc membre d'un grup que ens diem Perfils Unint Catalunya i fem debats en anglès pels expatriats que estan aquí a Catalunya i per divulgar temes d'independència. Intentem reunir gent que està a favor i gent que està en contra. En un debat, per exemple, va venir un diputat del PSC, el Ferran Pedret, molt amable, també va parlar en anglès i se li agraeix molt. I ell va posar les raons de la independència, ell està en contra, evidentment. Des d'un punt de vista federal, els federalistes diuen que la independència no és possible perquè sota el marc constitucional espanyol no és possible. Que no és possible, hem de trobar un acord dins d'aquest marc federal. I ell deia els greuges, els dibuixava i crec que és útil que els comentem aquí, en 3 nivells.
El primer nivell és el nivell del dèficit fiscal, que és un nivell que ell diu que es pot arribar a solucionar dins del marc constitucional i institucional espanyol. El segon nivell de les raons de la independència seria el nivell de les decisions, de la descentralització, és a dir, en general Espanya no és un estat que funcioni sota una òptica federal, per diverses raons que tampoc aquí ja discutiré, però posaré un exemple. I en aquest nivell ell també deia que es podria trobar una solució a Espanya, és a dir, primer nivell de dèficit fiscal, aquest 8,5% que es parla, que de forma recurrent passa cada any, aquests 120 milions que no tornen aquí a Catalunya, que se'n van a Espanya pel projecte espanyol, bàsicament dibuixat des de Madrid, pel tema de la decisió política, de la no descentralització de facto, tot i que funcioni des d'una, almenys sota el dibuix, funcioni en comunitats autònomes que sembli descentralitzat, però després demostrarem aquest exemple que no. El tercer nivell és el nivell identitari, que jo no m'estendré ara, però que ja tots coneixem, que és el nivell, bàsicament, estem parlant de les institucions catalanes, el català, el dret civil català, etc. Que també és un tema interessant, jo crec, perquè des d'una òptica espanyola, Espanya mai ha entès que aquí hi hagi una realitat que es parli català, i comparant-ho, per exemple, amb Itàlia, tu tens Itàlia, que és un país, Itàlia, i tens una llengua italiana, que bàsicament és el toscano estès a tota la península itàlica. I a França el mateix, no? Tens la Languedoc, que es va estendre a tot el país, i per tant tens França, el francès. I ells mai han entès aquesta realitat diferent. Però a hores d'ara, evidentment, aquesta realitat diferent no canviarà, i és una altra de les raons que veig a la mesa. En tot cas, sobre el tema de la centralització federal d'Espanya, posaré l'exemple de la Ley de Garantia i Unidad de Mercado, que més o menys l'heu sentit parlar tots. És aquesta llei de l'hivern de 2014, fa 2 anys llargs, bueno, 2 anys. Jo vaig fer un article sobre aquesta llei, per això ara parlaré d'aquesta llei. Aquests articles que deia que fem, de vegades no són propis, no són idees pròpies, sinó que els companys ens diuen per què no parles d'aquest tema? D'una forma didàctica i amb un espai molt curt, amb 600 paraules, de vegades pots treure el tema, no d'una forma científica, acadèmica, sinó d'una forma que ho entengui, diguéssim, el comú dels mortals. En català, en castellà, en anglès, també fem articles en anglès, a la revista Catalana d'Anglès. Ella va demanar que fes un article sobre la Ley de Garantia y Unidad de Mercado. Aquesta llei, bàsicament, no és molt complex el tema. Aquesta llei el que deia, és una llei, evidentment, que venia de Madrid, és una llei que deia que si una empresa tenia la seu central a fora de Catalunya, podia demanar a tenir-se no la legislació catalana, sinó la legislació, per exemple, de Madrid. Una empresa de l'IBEX, Acciona, FCC, Abertis també, que és una empresa evidentment catalana, però que podia argumentar que tenia seu central a Madrid. Sota aquesta llei tenia la possibilitat d'acollir-se a un marc legal que li permetís estalviar-se, per exemple, la legislació mediambiental catalana. Llavors, què passa amb això? Llavors, la conclusió, una mica estudiant el tema aquest, és que això és un exemple que Espanya, a nivell federal, no funciona. I per què no funciona? Perquè l'òptica d'Espanya, és l'òptica de Madrid, ells pensen bàsicament en les necessitats de les grans empreses del IBEX 35. Les grans empreses que tots coneixeu. El sector regulat, sector financer, sector energètic, sector de construcció, sector d'infraestructures. Ells no pensen en la petita i mitjana empresa, que és la gran base de l'economia catalana. I per això, gran part de la legislació econòmica només reflecteix les necessitats d'aquestes grans empreses. Això és un factor. L'altre factor és el factor de la necessitat de Catalunya de tenir lleis pròpies. Per què Catalunya necessita tenir lleis pròpies? Per exemple, en el sector mediambiental. Catalunya té un 25% de la producció industrial espanyola. O sigui, la producció industrial catalana representa un quart del 25%, un quart de la producció industrial espanyola. La producció a Madrid, a nivell industrial, sabeu quan és? Del 7%. És a dir, pràcticament una quarta part, pràcticament és insubstancial. La segona economia industrial d'Espanya està molt lluny de la catalana i és Andalusia. I per això Catalunya, perquè té una realitat socioeconòmica i econòmica i sobretot industrial diferent, necessita una legislació pròpia. Perquè té empreses químiques,
d'empreses farmacèutiques, d'empreses automobilístiques, d'empreses de plàstics, que és molt superior a qualsevol altra regió d'Espanya. I per això l'economia i sobretot la societat catalana necessita controlar quin tipus d'emissions, quin tipus d'efecte tenen aquestes empreses sobre la nostra realitat, sobre els nostres rius, sobre el nostre medi ambient, sobre la nostra gent, sobre les emissions que elles fan. I això des de Madrid no ho entenen, no entenen aquesta realitat diferent. Però la base d'una centralització és que el Parlament, que són nosaltres Parlament, reflecteixi aquesta realitat diferent. I això des d'una òptica de Madrid no ho entenen, perquè ells pensen que una llei ha de passar des de Madrid. Però és que és un gran error. Els Estats Units, que és el país federal de veritat, i és un federalisme que molta gent com a anècdota, és una cosa que jo he llegit recentment, d'on ve el federalisme americà? Perquè no hi hauria federalisme a Europa. Anglaterra no era un país federal, evidentment. França no era un país federal, tots coneixem el jacobinisme que neix arran de la Revolució Francesa en 1792. No hi havia un exemple federal a Espanya. Hi ha un autor que és molt interessant i com a anècdota diré que aquest federalisme americà ve dels iroquesos. La Confederació Iroquesa, és aquesta confederació que anava des de Canadà fins al sud dels Estats Units, fins al Mississippi, era una confederació que regulava una mica com es comportaven sis grans tribus, de les quals hi ha els Mohawks, els iroquesos, evidentment, i a partir d'aquí Franklin i els grans federalistes americans diuen que s'inspiren en aquesta relació. Als Estats Units, l'exemple del gran estat federal, el govern federal no discuteix que el govern d'Indiana, el govern d'Ohio, el govern de North Carolina tinguin una legislació diferent a nivell ambiental, a nivell també evidentment a nivell de gestió del tràfic, de tot tipus de nivells, de nivells educativa, que el govern federal s'atribueix per les competències de política exterior, hi ha impostos federals, però també hi ha impostos locals, i ells entenen aquest repartiment de poders. Això és una cosa que Madrid no acaba entenent mai. I com que no ho acaba entenent mai, la sortida federal, tristament, perquè molta gent que esteu aquí, molta gent que nosaltres parlem, molta gent que són de la sectorial d'economistes, d'aquests possibles economistes, molta d'aquesta gent no era independentista per ser. És veritat que sí que hi havia un gruix, i jo admiro aquest gruix de gent que sempre ha sigut independentista, però molta gent no ho era. Però aquesta gent que no ho era, a poc, que van evidentment dels problemes de l'Estatut, que l'Estatut era l'exemple, era el moment de trobar una sortida per Catalunya dins del marc espanyol, això no està possible. L'exemple aquest de la llei de garantia d'igualtat de mercat és que és claríssim. Catalunya, 25% de la producció industrial, Madrid, 7% de la producció industrial, Madrid, seu d'un 80% de les empreses de l'IBEX, aquestes 35 empreses que bàsicament manen a través d'aquestes polítiques de puertas correderas, un cop és ministre d'Energia i després és consejero de Abengoa, com va passar amb el Borrell, era ministre d'Hacienda i després és un ministre d'Abengoa cobrant 300.000 euros cada any al Consell d'Administració. Ells no ho entenen, però és que nosaltres com a ciutadans ho hem d'entendre que és necessari, que Catalunya necessita una legislació pròpia perquè té una realitat diferent. És que és molt senzill. I si ells no ens ho permeten dins del marc espanyol, nosaltres hem de trobar un altre marc, evidentment construït pacíficament, democràticament, fent partíceps de tota la societat. A la societat, evidentment, a les empreses és fonamental, perquè Madrid, perquè el fons és Madrid, no ens permet trobar aquest marc diferent. I aquest marc diferent és el que ens el dona el Parlament. Si tenim un Parlament, el Parlament l'hem d'usar també per això. L'hem d'usar per tenir una política educativa, per tenir una política impositiva, en el que ens deixem l'Estatut, per tenir una política ambiental. Amb una llei de Madrid no ens pot tocar la política ambiental catalana, perquè és que no té sentit, perquè tenim una realitat social, sobretot econòmica, diferent. El 50% de la producció química catalana està a Catalunya, bàsicament al port petroquímic de Tarragona. Per què? Perquè a Catalunya tenim més bit? No, és veritat, perquè a Catalunya tenim unes condicions logístiques, hi ha hagut inversions des de fa temps, bàsicament en empreses alemanyes, però en tot cas això és un factor, és un actiu que a Catalunya tenim. Per això hi ha Bayer, hi ha BASF, hi ha Dow Chemical, i això és un actiu que nosaltres també hem de tenir, hem de ser conscients que el tenim. Ara, és veritat, és un actiu que també l'hem de controlar
ben entès des del Parlament. Hem de controlar les emissions, hem de controlar la pol·lució que genera, i això només ho podem controlar des del Parlament. No es pot controlar des de les Corts de Madrid. I això és una cosa que ells mai acaben d'entendre. I això ho va entendre, evidentment, la llei de garanties estatutàries, que va rebutjar aquesta llei de garanties de mercado, i ho van entendre tots els partits polítics. Tots els partits polítics, evidentment, menys els dos partits unionistes que tenim aquí a Catalunya. Que és el Partit Popular, que està bé que hi sigui, però ells hi són per una raó, per defensar el projecte espanyol i el projecte de Madrid. Però no per defensar ni les empreses, ni les institucions, ni la societat catalana. Això crec que és una cosa que veiem tenir tots clar. Ho va defensar també el Partit Socialista, ho va defensar la CUP, ho va defensar Catalunya en Comú, evidentment ho va defensar la gent de Junts pel Sí i bueno, tots els partits que no eren monopolistes. I això jo crec que és una cosa clara. Sobre el tema de descentralització, més enllà de la llei de garantia de mercados, acabaré també posant un exemple per què Catalunya necessita un marc institucional propi que no li dona Madrid. Aquestes 8.000 mitjanes i grans empreses que a Catalunya, unes 250.000 petites i mitjanes empreses, petites micro i petites empreses que a Catalunya, necessiten un marc diferent que no els dona Espanya. Un altre exemple. Fa 3 anys, 4 grans organitzacions empresarials, que són FIMEX, Cecartis, AMEC i el Col·legi d'Economistes de Catalunya van treure un informe on parlaven de 10 grans mesures que les empreses necessitaven per ser ajudades en la seva activitat internacional. Entre aquestes grans mesures n'hi havia algunes que depenien del marc espanyol. Us posaré un exemple. Holanda és un país, evidentment, és inventor del tràfic marítim, de la colonització també marítima, del capitalisme en gran part. És un país on si una empresa vol exportar, ho pot fer, pot despatxar mercaderies, tant d'importació o com d'exportació, tant el dilluns al matí, com el divendres a la tarda, com el diumenge. Això, sota el marc funcionarial espanyol, és impossible. És a dir, un camió que ha de sortir, un camió de carn, de fruites, de verdures, que vulgui sortir un dia a la tarda no pot sortir perquè depèn del marc funcionarial espanyol. Això una independència, perquè se suposa que tindrem un Parlament que és capaç d'escoltar les empreses i la gent del país, i perquè aquestes empreses tindran més fàcil ser escoltades en un Parlament que està més a prop seu, això sí que serà possible canviar. Això és un exemple que es podria lograr des del punt de vista del marc econòmic amb un Parlament més proper. Evidentment ningú diu que els polítics catalans seran ni millors, ni més alts, ni més guapos, però sí s'entén que seran més propers a la realitat d'aquí. I això jo crec que és un exemple, és un fet bastant fàcil de mostrar. Un segon exemple. Moltes empreses que eren parts d'aquest informe deien que el problema d'Espanya de vegades no són els impostos, sinó la fiabilitat en quan es cobren els retorns de l'IVA. És a dir, les empreses volen certeses, no volen incerteses sobre si la devolució de l'IVA serà 2 mesos, serà 4 mesos, serà 6 mesos, que és el que passa amb el marc espanyol. Volen que un govern els digui que en 3 mesos tindràs devolució de l'IVA, amb la diferència entre l'IVA suportat i l'IVA repercutit. I això, amb l'actual administració espanyola, no és possible. I amb aquests 2 exemples hi ha altres exemples. Jo crec que per això, i evidentment, tots com a ciutadans, jo crec que nosaltres també com a sectorial d'economistes, jo els comento als meus companys, jo crec que nosaltres també ens hem de posicionar com a lobby perquè hem de fer que aquests temes que jo he parlat ara estiguin garantitzats en el nou marc català. Perquè evidentment els errors o aquesta inèrcia funcionarial allunyada de la realitat, que és el que es critica bàsicament des de Madrid, que això no reprodueixi el nou marc català. Jo crec que amb això tenim bastantes garanties. Evidentment, i això també vull dir una altra cosa i acabar. Ningú garanteix que sense treballar, sense pagar impostos, sense recaptar impostos, sense una administració transparent, sense una administració propera i aprovada als ciutadans, tot això no serà possible. I crec que ningú diu ni que serà gratis,
ni que ens vindrà a l'aire, ni que ens plourà cafè, com cantava aquest cantant dominicano, però sí que un marc que ens constranyeix, com és l'actual marc de Madrid, això sí que ens el trobarem de sobre. Ara, haurem de treballar, però tindrem l'oportunitat de fer-ho. Bueno, pel que no he parlat aquí, ja sabeu que tenim tots els informes penjats a internet, la major part són en català, crec que també hi ha articles en castellà. També estem disposats a venir a fer xerrades, ens agrada molt, ens heu de demanar moltes coses, hem de parlar de moltes coses, i crec que ens agrada perquè, com és tema d'estreguin, com ho va demostrar el company Paco Martínez, ells van treure el tema de les pensions, no el van treure nosaltres, el va treure bàsicament la Víctor Sánchez Camacho, que ara crec que no sé quin càrrec li han donat a Madrid, el va treure ella perquè ella deia, absolutament demagògicament, que la Catalunya independent seria insolvent també en tema de pensions, i nosaltres ens hem hagut de defensar per un números, no en demagògia com ha fet ella. I bueno, estem disposats, evidentment, a respondre a les vostres inquietuds, i si no, a veure's un altre moment. Bueno, moltes gràcies, crec que ja he complert de sobre. Alguna pregunta? Hi ha una última xerrada, si pot ser el més breu possible, és sobre la immigració. Gràcies. Molt bé, molt bé. Hola, Has d'acostar-te més al micro més així. i cridar una miqueta. I cridar una mica. També ho farem tot, no patiu. A veure, bon dia a tothom, bon migdia, no patim, no m'allargaré gaire. Jo em dic Valentí Garriga i soc de la sectorial d'immigració de l'Assemblea Nacional Catalana. I soc aquí per venir-vos a oferir una versió nova, diferent de com ha de ser la independència des del punt de vista de la immigració. I en primer lloc era, bueno, i tu de què m'estàs parlant? A veure, sí, és cert, jo soc allò que em diuen los 8 apellidos catalanes, però bé, jo em considero que sempre un ciutadà universal català. Per tant, obert a totes les llengües, a totes les cultures i a totes les persones que amb bona voluntat vulguin tirar un projecte davant de manera pacífica i democràtica i no pregunto d'on venen, ni pregunto d'on van, ni per què són aquí. Fixeu-vos, primer de tot us vull ensenyar aquesta bossa. I aquí veureu la idea bona del que nosaltres defensem. Tots junts construir la República Catalana. I com veieu, aquí tenim, doncs dintre del que seria el mapa de Catalunya, tota sèrie de noms de tots els països, és a dir, que tenen persones aquí. I les lletres més grans o més petites van en funció de la quantitat de persones d'aquell país que són aquí. En primer lloc, com veieu, el Marroc, després Bolívia, Equador, el Pakistan, i per tant, aquí hi cap tothom. I precisament a causa d'això, també podem dir, i jo penso en molt orgull, que a Catalunya es parlen més de 200 llengües. Que llavors no ens vinguin a dir que volem imposar el català, que volem que el català sigui l'única llengua i que obliguem a tothom. Tots sabeu de sobres que això és una mentida. Totes les persones que som aquí, a ningú li han imposat parlar el català. Ni tampoc, o potser sí que temps enrere, ens havien imposat parlar l'espanyol. Jo recordo quan era petit a l'escola, niño, cállate, o cero, o toquin una bufetada. A veure, alguns de vosaltres aquí, per l'edat també podeu saber-ho perfectament, el que jo us estic dient. Enteneu? I, per tant, la nostra idea és que aquí no sobra nadie. Aquí estamos todos para construir la República Catalana, con igualdad de derechos, igualdad de deberes en todo el mundo. Aquí no preguntamos tú de dónde vienes, no, tú estás aquí y estamos compartiendo problemas, estamos compartiendo alegrías y estamos compartiendo todo lo que nos está pasando. Y nosotros lo que queremos hacer es un país mejor, un país más solidario, un país inclusive, un país próspero. Pero para ello lo tenemos que hacer. Y todos contamos aquí, nadie sobra. Todos tenemos que arrimar el hombro para tirar adelante. Yo muchas veces explico dos ejemplos. Todos estamos en un barco y este barco se dirige a un puerto. Que en estos momentos lo vemos difícil, lo vemos lejano y encima el barco
va haciendo, digamos, movimientos no muy claros. Pero todos estamos en él. Es decir, que si el barco se hunde, nos hundimos todos. No vamos a quedar los independentistas fuera y los demás, o al revés. No, señor, aquí no se pregunta en qué puerto tú has subido, sino estamos en él y estamos viviendo y estamos padeciendo todo lo que nos encontramos. Por eso es nuestra idea. Y la otra anécdota que os quiero explicar, delante de que otras preguntas que ha habido aquí los compañeros han explicado muy bien, pero yo quiero añadir una cosa, que es, digamos, la manera como nosotros tenemos que relacionarnos con España. Nosotros queremos tener una buena vecindad con España, como buenos hermanos, como buenos vecinos, y no vamos en contra de los españoles, ni mucho menos, pero sí contra una determinada manera de entender España, de entender las relaciones, en la cual Cataluña recibimos la peor parte. Se nos quita nuestro dinero y encima se nos rellenan los morros. Y encima tenemos que pedir casi perdón o permiso para poder hablar catalán. Cuando vosotros sabéis de sobras que vuestros hijos, vuestros niños están hablando catalán, están hablando español, y esto les da una riqueza cultural, una riqueza de apertura de miras, porque cuanto más idiomas se hablan, cuanto más idiomas conoces, más rico es tu pensamiento y más te puedes formar. No nos podemos cerrar solamente en una lengua sola, como haríamos en Cataluña. No, tenemos el español y lo podemos utilizar, pero defenderemos siempre nuestra lengua. La lengua catalana tiene que ser la lengua de uso común entre todos, la cual nos puede servir para entendernos y para mejorar. Y la otra anécdota que os explicaba es un cuento que se encuentran un escorpión y una rana, que tienen que pasar un río. Y el escorpión le dice a la rana: oye, mira, yo me subo en tus espaldas y entonces, como yo no sé nadar, tú me pasas el río. Oh, qué bien. Pero la rana le dice: bueno, pero oye una cosa, tú normalmente siempre picas con el aguijón, o sea, no lo hagas, porque es que si no, nos hundiremos. No, ¿cómo? No te preocupes. Bueno, total, que el escorpión monta encima de la rana y van pasando el río. A la mitad del río, el escorpión ya no puede más y le clava el aguijón a la rana. Dice lo que dice: claro, es mi naturaleza. Y entonces esto aquí lo aplico yo. Tú no tendrás el ave porque eres catalán. O sea que yo, como español, me jodo, perdón la expresión, pero tú no lo tendrás porque eres catalán. Como dijo aquella señora, no sé cómo la Esperanza Aguirre, o una que había sido ministra de algo, que para vender la compañía eléctrica la tenían que vender a una cosa alemana, pero no a una cosa catalana. Entonces, todo esto, entonces, volviendo a lo que os decía, que no sobra nadie, y aquí queremos todos, de cara a la inmigración, nosotros hemos de pensar que aquí somos personas, como yo he dicho antes, de procedencias diversas, pero que todos tenemos los mismos problemas. Renfe nos ha fatigado a todos. Al Parlamento de Madrid anula la ley para que no tengamos aquí, digamos, la pobreza energética. Nos afecta a todos. Por lo tanto, todos estamos aquí. Yo cuando tengo reuniones con otras asambleas de asociaciones de personas inmigradas, les digo: tenéis que, aparte de defender vuestra lengua, vuestra cultura, vuestras costumbres, tenéis que estar al caso de lo que está pasando aquí, lo que ocurre aquí, porque también os afecta, porque también va con vosotros. No podéis decir: ¿yo qué hago aquí? Eso es cosa de los catalanes. No, señor, eso es de todos. Y todos estamos aquí en el mismo barco. Y todos tenemos que tirar adelante para salvar este país. Y yo por eso les digo: informaros, no os dejéis que os tomen el pelo. Simplemente saber lo que está ocurriendo. Yo no quiero que todas las personas salgan a la calle con la bandera escalada, a todos independentistas. No, mejor, claro. Pero infórmate, que los otros no piensen por ti, que los otros no decidan por ti. Y entonces está al caso todo lo que te ocurre. Y si tú tienes que salir con la pancarta que dice: Renfe es una mierda, pues sales con la pancarta. ¿Por qué? Porque es un problema de... Es una mierda. Estamos en Cataluña. Muchos de vosotros os acordaréis seguro del partido que hubo aquí, el PSOE. Y entonces este partido fue el líder con el que murió más gente para la defensa del catalán en la escuela. Y eso vosotros todos lo sabéis, también si aquí en San Adrià y en otras ciudades. No fue un movimiento, digamos, de determinados barrios de Barcelona. No. ¿Por qué? Porque era un problema que afectaba a todo el mundo. Y esta es nuestra idea. Nosotros hemos, digo yo, conocimiento y participación. Yo tengo que conocer lo que ocurre aquí alrededor, tanto a nivel político, a nivel social, a nivel económico, las personas con las cuales estamos viviendo juntos, y participar en lo que se hace en este país. Si estoy informado, podré participar, tanto en un sentido como en otro.
Y entonces esto es nuestro discurso. Yo ahora aquí tengo, si queréis, entre vosotros os puedo repartir unas tarjetas para que pongáis contacto con nuestra sectorial de inmigración. Preparamos documentos, elaboramos otras jornadas, tenemos otros, digamos, trípticos y foletones para poder pasar, y entonces aquí podéis tener esta información que con mucho gusto y os podríamos enviar. Ya simplemente, para terminar, vamos todos a tomar el gran aperitiu, que per això hem vingut també, i llavors deixeu-me acabar amb dues paraules. Visca Sant Adrià i visca Catalunya. Gràcies per escoltar-me. Podeu recollir els teus títols per anar a fer el segell i que agraïm la presència dels quatre Moltes gràcies per l'ajuda, agraïm els quatre speakers que hem tingut avui. I vaig dir ràpid perquè la tocada no se sentirà. Ràpid. La presència dels nostres aquí, que no recordo que podem anar a fer el present només recordar que si estem així, que preparem un estat que no va tenir solució, no va acceptar la revolució francesa, va combatre l'americana i es va desentendre de la mexicana. És l'únic estat d'Europa, l'únic que té tradició absolutista, perquè no ha tingut cap revolució contra la francesa i no ha tingut cap revolució. Aquest és el mal de tot. Gràcies per la el dia, ho deu haver rebut pels whatsapps i tal, el dia 13 a l'Avinguda Maria Cristina hi ha una manifestació en defensa de les nostres institucions i dels nostres representants. Mirem, serem tots presents.